Partit que no ha decepcionat als aficionats. Un gol de Da Silva al minut 51, als primers compasses de la segona part del partit que enfronta l'Olímpic amb el Catarroja, va donar la victòria als xativins en un partit on el conjunt de la Murta foren superiors, sobretot després del descans. La primera part, els primers 45 minuts, van estar presidits per la falta d'encert en les dues formacions, amb un joc molt embullat al centre del camp que va dificultar les aproximacions a l'àrea rival. El joc es va animar a l'últim quart d'hora després d'un avís del Catarroja amb Migue i David Martí de protagonistes. En la segona part, quan el Catarroja pareixia millor posicionat, un mal rebuig de Paco i la pressió de Da Silva va aconseguir el primer i únic gol de l'Olímpic al minut 51. A partir del tant, l'Olímpic ha estat més còmode, molt seriós en defensa i apropant-se en més ocasions a l'àrea rival, encara que el marcador no va variar. Davant el Catarroja, l'Olímpic suma 3 punts, està a un punt del segon i més lluny d'altres rivals. Als últims partits s'aprecia que els de Xàtiva busquen la efectivitat i jugar la promoció. Temperatures que van baixant i núvols